Benvingudes al canal Amor Transformador i Conscient. Moltíssimes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per el suport que m'heu donat després dels 2 primers vídeos. Avui parlo de les expectatives. Fa relativament poc temps vaig fer-me conscient que jo gairebé no havia viscut. Qui havia viscut és la meva ment. Jo veia i interpretava el món a través d'ella. Sabia que jo era una persona mental, però no m'havia adonat de fins a quin punt la meva ment dominava la meva vida. Em posava expectatives a mi mateixa, als altres, a la vida, a què havia de succeir, i això ho relaciono també amb la meva necessitat de control. I quan les coses no succeïen com jo havia previst o volia, em sentia frustrada o decebuda. Vivia sempre projectant-me en el futur o recordant el passat. Conclusió: no vivia gens en el present. Arran del procés de flames bessones, vaig saber que havia de deixar anar les expectatives. Primer ho vaig entendre des de la raó, després ho vaig sentir des de la meva essència, des de l'ànima. Significa no pensar ni en tenir ni en no tenir cap relació afectiva amb la persona. Significa deixar realment viure el present i amb compromís, amor i responsabilitat i no pensar gens en el futur. És un gran repte, però també un gran aprenentatge, perquè és un aprenentatge que serveix per tota la vida, per la vida en general. I com es fa això de viure en el present? Jo hi he de posar consciència i voluntat. Cada vegada que veig que la meva ment se me'n va cap al futur, la faig tornar, em concentro en coses banals i després, a poc, em vaig connectant amb mi mateixa i amb l'ara i aquí. Perquè per mi, ser en el present no és només estar concentrada, que això és bastant mental, sinó estar connectada amb la meva essència, estar connectada amb mi mateixa. I això és el que us volia compartir avui. I arran de pensar tant en el present, ahir vaig començar a rellegir el llibre El poder de l'ara d'Eckhart Tolle. I em vaig adonar que ell diu, ja havia escrit molt abans que jo pensés tot això i ho comentés, tot el que jo acabo d'expressar-vos. Jo no ho recordava, havia llegit el llibre però no ho recordava, i pensava que totes aquestes reflexions eren meves a partir de la meva experiència i de la meva introspecció i autoobservació. I això em fa venir una altra reflexió, i és que a vegades he llegit o sentit informacions o reflexions a les quals no he donat cap importància, les he deixat passar, pensava que les havia oblidat, però han degut quedar en algun lloc del meu subconscient i quan jo he estat preparada per acceptar-les i integrar-les han tornat a aparèixer a la meva vida. I vosaltres? Viviu en el present? Teniu gaires expectatives? Com apreneu? Per experiència pròpia o només llegint i sentint reflexions dels altres ja en teniu prou? I com que puc planificar i continuar vivint en el present, al proper vídeo us parlaré de l'amor incondicional. Fins aleshores.